Bon dia, bona hora, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a No passa res. Avui tenim l'honor de poder comptar amb una persona que encarna la memòria de la lluita antifranquista i revolucionària del nostre país. Va militar en la clandestinitat a Espanya, a Algèria, a Colòmbia i a Cuba. Va ser protagonista de les revoltes estudiantils de la Universitat de Barcelona del 69. Va liderar la primera vaga en un centre penitenciari de Madrid. Va esdevenir un dels primers membres claus del Partit Comunista Internacionalista i no va deixar de lluitar mai per la llibertat dels pobles arreu. Les seves memòries han estat publicades per manifest llibres sota el títol Ho vam donar tot, i si en lloc de Catalunya estiguéssim als Estats Units, s'haurien produït diverses pel·lícules sobre la seva vida. Amb tots vosaltres, Cristina Ferrer. Comencem. Doncs moltíssimes gràcies, Cristina, per ser aquí. Em fa molta il·lusió. Moltes gràcies a vosaltres, a mi també. He comentat a la presentació, a la intro, que si estiguéssim als Estats Units s'haurien fet diverses pel·lícules de la teva vida. Avui intentarem explicar una mica això que reculls en les memòries Ho vam donar tot, publicat a Manifest Llibres, però comencem pel començament. Explica'm on vas néixer, com vas néixer, en quin ambient familiar et vas desenvolupar abans d'entrar en la militància revolucionària i en la lluita antifranquista. Bé, jo vaig néixer en una família represaliada. El meu pare era militant del Front Nacional de Catalunya, de la FNEC primer, de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Quan era molt jove va anar voluntari al front d'Aragó. Des d'allà va sortir cap a la frontera amb tota la gent ferida, prestar el servei sanitari. Va anar a petar al camp d'Argelers, com la majoria de la gent. D'allà, com que estaven organitzats, van programar la sortida progressiva del camp, cada nit s'evadien un, per sota la filferrada per la sorra, i s'havien d'espavilar i es trobaven a Montpellier, on hi havia ja un gruix de refugiats. Així ho va fer, va estar a Montpellier 3 anys, amb tots els refugiats molt coneguts d'aquella època, i al cap de 3 anys n'hi va haver uns quants que es van vincular a la lluita contra el feixisme a Europa i d'altres que els van donar l'ordre de retornar a l'interior perquè s'havien d'enderrocar el franquisme aquí. Llavors ell va ser dels que va retornar, va estar 1 any i mig clandestí, i llavors el van enxampar. L'acusaven de pròfugo, clandestí de frontera, no sé quantes coses, tot de coses que els condenaven a mort al camp de la Bota, però rapidíssimament, per una casualitat d'aquelles d'una vegada que havia estat internat i els capellans li van fer un bon certificat i casualitats d'aquelles que per als franquistes, la Guàrdia Civil i els jutges d'aquella època, allò anava a missa, no? Els capellans deien que era un bon nano, el van eximir de tot i de tota manera ell no va poder, ell volia ser metge, no va poder, va estar 2 anys al clínic però no el van deixar mai examinar, llavors al final es va haver de plegar la realitat. I la meva mare, que era de La Rioja, va venir aquí quan tenia 16 anys o 17, de seguida es va posar a aprendre català i a continuar el magisteri, i la república la van enviar a Cerdanyola a treballar amb els nanos en una escola. En una escola ella tenia la classe dels grans, ella tenia 18 anys i tenia la classe dels grans. I després va ser aquella època que la república van enviar a tots els que eren estudiants o tenien un mínim coneixement a alfabetitzar la població, que això després es va fer a la Revolució Cubana i a molts llocs, però això es va començar a fer aquí a la república, no? Alfabetitzar la població, i el meu pare va anar a alfabetitzar i va ser com es van conèixer. I la meva mare va ser una de les mestres que no va poder tornar a exercir perquè havia sigut mestra de la República. Tu neixes l'any 48, entenc pel que has descrit, en un ambient familiar
força polititzat, no? Sí. Com són els teus primers anys d'infantesa? Què recordes dels teus primers anys de vida? A veure, jo el que recordo doncs, és una família en què s'insistia molt que s'havia de parlar català, és a dir, a fora de casa no podíem parlar-ne, però s'insistia molt en això i es parlava de tot, és a dir, no ha sigut una família en què s'hagi silenciat tot el de la Guerra Civil en absolut, no? I per tant, doncs, realment, doncs, jo el que recordo una família doncs, molt feliç, érem 4 germans, la meva mare era adorable, era molt carinyosa, molt afectuosa i llavors doncs, molt afectuosa i llavors doncs, i el meu pare sempre estava treballant per fora perquè s'havia de buscar la vida i llavors jo ho recordo doncs, molt feliç. El meu pare el que s'hi va fer una qüestió de principis, encara que estava completament fora del nostre poder econòmic, que els fills no estudiessin en una escola pública on haguessin de cansar el cara al sol cada dia i aixecar el braç i anar a missa diària. I llavors ens van inscriure al Liceu Francès, que el Liceu Francès en aquella època era un centre de fills de rojos i de fills d'estrangers que residien a Barcelona. No era com ara, no? Vull dir, no era... Però no deixava de ser una escola cara que tot es destinava, diguem-ne, a pagar l'escola. Érem família nombrosa, però malgrat això no era carot. Però, clar, i llavors això contrasta, doncs, jo he tingut una educació liberal, diguem-ne, que era l'educació francesa, molt cartesiana, molt memorística, però no deixava de ser, clar, era escola mixta, era, clar, coses que no vivien la majoria dels nanos de la meva edat. No? Expliques que el teu pare va ser educat sota el model Montessori? Sí, el meu pare va anar a l'escola, a la primera escola Montessori que es va muntar a Barcelona als anys 20, no sé quan, 20 i pocs, que la Maria Montessori havia vingut aquí a fundar-la i el meu pare anava a aquesta escola. És a dir, que els meus avis, encara que no tenien gaire nivell cultural, el meu avi era molt autodidacta, sempre prenia llengües i no sé què pel seu compte. I van considerar i el van enviar a l'escola Montessori, que quan jo vaig trobar els papers la veritat em va sorprendre molt perquè era una cosa que no sabia, però em vaig trobar la documentació. Llavors entenc que és aquesta mescla entre l'ambient escolar i l'ambient familiar que l'any 1968, amb la mort del pare per un càncer, decideixes començar a militar, diguem-ne, en el Partit Comunista Internacionalista. Què et porta, no? Diguem-ne, a certificar, a començar aquest tipus de militància, jugant a la vida, perquè ja se sabia, no?, en aquells anys què és el que hi havia. A veure, jo crec que arriba un punt a la vida que tots ens hem fet la mateixa pregunta, què farem la meva vida? Això arriba més tard o més d'hora, però tots ens la fem, aquesta pregunta, no? I a mi el món em semblava absolutament injust. El problema, després jo vinc d'un ambient molt nacionalista tancat, molt tancat, i llavors jo me'n vaig, diguem-ne, a l'altre extrem. A mi el que m'atreu és l'internacionalisme, no? Per molt que em senti jo molt catalana, però que el que m'atreu és que no hi hagi fronteres, que tothom pugui anar on vulgui, etc. És a dir, internacionalisme, i és un dels trets que més, perquè jo no tenia gaire formació política, tret de la formació republicana que havia rebut a casa, que era important, però jo no en tenia gaire, i llavors l'internacionalisme sí és un fet que m'atrau, i després perquè tenia una amiga que estava dins i tots acabem fent això, el meu amic hi em porta, no? Sentia el Manuel Delgado explicar això, que la militància, la majoria dels casos, és una qüestió de bones o males amistats, no? Que et porten en aquest moment. No, però jo abans de plantejar-me això jo ja feia coses rares, és a dir, jo ja un dia, no sé, tenia 17 anys i me'n vaig anar sola a alfabetitzar el Somorrostro. I que clar, no hi vaig tornar perquè vaig agafar una poca perquè em va donar per aquí, no? És a dir, que jo ja veia coses que eren injustes i no m'agradaven i jo volia fer coses, no? I com passes allò de la primera militància
a una data que està gravada a la memòria d'Espanya i de Barcelona concretament, no? Que és el 17 de gener del 69, una història que els pares de tothom que ens estigui escoltant més o menys recordaran, o com a mínim aquells que hagin nascut entre els 50, 60, 70, no? Que és el bust del dictador volant per la finestra de la Facultat de la Universitat de Barcelona. Explica'm aquell moment, els fets que el van precedir, no? Bé, el que va passar és que tant els llocs de cultura com els llocs de culte a l'època del franquisme eren respectats com a lloc on la policia no entrava. És a dir, no entraven a les esglésies, no entraven a les universitats, no entraven als això. Això es va violar a la Caputxinada quan van entrar al monestir de Sarrià i després, el 68, la universitat bullia, era un constant de manifestacions, de pancartes perseguides amb els grisos, és a dir, era un bullir cada dia. Jo recordo haver anat a molt poques classes perquè no tenia temps, no? I aleshores, un dia, quan tornem de vacances de Nadal, ens trobem que la policia ha entrat. La policia es passeja els grisos, es passegen pels patis de la universitat, no entren a les classes, no sé ni per què. I llavors, clar, això ens va semblar intolerable. Vam muntar una assemblea allà en una aula de ciències de lletres allà al pati, però no hi cabíem i ens en vam anar al Paraninf. I allà era un guirigall, un deia una cosa, tothom està excitadíssim, que no pot ser, què hem de fer, que no sé què, però qui ha autoritzat que la policia entrés a la universitat? Ho ha autoritzat el rector A. Aquest no mereix ser rector de la universitat, l'anem a fotre'l fora de la universitat. I llavors aquest va ser, diguem-ne, el plantejament va ser una cosa bastant improvisada, la veritat. I llavors ens en vam anar cap al rectorat. Evidentment, d'aquella assemblea multitudinària del Paranif vam quedar 30 persones, vull dir, no més. I llavors ens en vam anar. Llavors el Fabián Estapé va dir, entreu, era el vicerector, entreu a parlar i no sé què. Algú el va agafar, es va acollir i ens van tancar tots al despatx de la secretària. Quantes persones has dit que éreu, més o menys, en aquell moment allà, aproximadament? Una trentena. Una trentena de persones tancades en el despatx de la secretària del rector? No, és a dir, es van tancar el personal. El Fabián Estapé, nosaltres no ens van tancar. Es van tancar tot quan van agafar por perquè ens van veure tan excitats, es van tancar, no sé, el personal que hi hagués en aquell moment de la universitat, jo no sé qui hi havia. I aleshores, doncs, va ser, la porta, llavors va quedar oberta la porta del despatx del rector i vam entrar i amb un pedestal de fusta ens vam trobar un bust de Franco, no? Un bust, amb T, ho dic perquè és que alguna una vegada va entendre que era el bust i no sé què es pensava, que havia fotut el Franco amb un bust i l'havia tirat carrer Balmes avall, no sé, una història increïble, llavors hem de precisar que és el bust amb T. I aleshores doncs ens vam quedar així. Algú va dir, i aquest què hi fot aquí? No sé qui ho va dir, I llavors entre tres el vam agafar, però sense dir res, el vam agafar, uns altres van obrir la finestra al despatx del rector i el van fotre daltabaix de... La plaça Universitat estava acordonada, per tant no va prendre mal ningú, i el van fotre daltabaix. Això va crear, ja ho saps, un estat d'excepció durant 2 mesos, crec, que tot l'estat espanyol, van tancar la Universitat de Barcelona, van considerar... Nosaltres ja vam ser conscients des del primer moment que n'havíem fet una de grossa i vam sortir... S'ha dit que es van penjar unes cortines vermelles, que si es va, no sé, cremar una bandera, no sé... No hi va haver res de tot això, només teníem ganes de sortir corrent i això és el que vam fer. I bé, no, clar, en aquell moment no van agafar ningú perquè ens en vam anar tots,
Després van començar les investigacions, van començar a tenir tota la gent coneguda, llavors em descrivien a mi físicament i em preguntaven i bueno. Clar, no, deixa'm aturar un segon, perquè clar, estem parlant que un any abans comences la teva militància al Partit Comunista Internacionalista. Passa un any de tu siguent estudiant d'universitat, havent anat a poques classes perquè estaves ja involucrada en la lluita antifranquista, que ja te n'has d'anar a la clandestinitat. Sí. O sigui, és a dir, explica'm això, no? La teva experiència personal en aquell moment, el sentiment era el de estar fent la revolució, allò et semblava que estava passant molt de pressa, no sé, què recordes d'aquells moments de la teva vida? El que recordo és que, clar, jo vaig entrar per un retard que acumulava de la convalidació, que no ens van convalidar res i vam tornar a examinar de tot el batxillerat i llavors jo tenia molt clar que volia fer psicologia, és a dir, no entro en cap dubte a la universitat. Llavors en aquella època hi havia un tronc comú de 2 anys a filosofia i després agafava l'especialitat de psicologia o la que fos. I aleshores, clar, això jo ho tenia molt clar. Jo quan decideixo què vull fer amb la meva vida, ni més ni menys que decideixo canviar el món. I aleshores, doncs... Un objectiu de mínims, no? Canviar... Exacte, és que jo quan m'ho penso, clar, s'ha d'entendre que era en un context molt concret i molt revolucionari en aquells moments, no solament aquí, sinó a nivell internacional. I aleshores, doncs, clar, jo decideixo canviar el món, però vull ser psicòloga també, no? I llavors això se m'acaba en 4 mesos. És a dir, als 4 mesos jo he de deixar la universitat i se'm va a fer punyetes al ser psicòloga. Però estàs ficada, que tot dius, com pot ser que tot vagi tan ràpid i tant d'això? Però quan estàs ficada en aquest engranatge, en un ambient molt revolucionari, amb molts companys, amb molta gent ficada, vull dir, et sembla, bueno, és una conseqüència de la vida que he agafat, no? I per tant, doncs m'ha tocat. Amb un altre l'esquitxarà només i a mi m'ha tocat de ple. Però bé, farem això. I llavors és quan... Clar, aquests mesos, diguem-ne, de clandestinitat abans del següent episodi que tractarem, que és l'entrada a presó, per una estança de 13 mesos, no? Com t'enxampen, com estaves vivint les setmanes, els mesos abans? A veure, jo vaig estar des del gener del 69 fins al juny del 70 que m'agafen, és a dir, quasi un any i mig, jo vaig estar vivint clandestina i fent tasques de partit. I sobretot vinculant-me al camp obrer, que en aquest cas meu va ser Terrassa, que jo col·laborava amb els companys, les cèl·lules que hi havia allà d'obrers del partit, no? Doncs col·laborava en feines, repartir propaganda, etc., feines que potser ells no podien fer. I aleshores, per a mi, com a estudiant i formant part d'una família petit burgesa, doncs era, clar, el PCI era la revolució proletària, la dictadura, el proletariado i la lucha armada, no? I llavors era una manera, diguem-ne, per mi d'aprenentatge, no? És a dir, jo he d'aprendre d'aquesta gent perquè són els que han de dirigir la revolució, no? I aleshores, doncs, és quan em vinculo bé, vull dir, no tinc problemes, i bé, després, perquè era una persona molt crítica, era d'aquestes que sempre diuen que el treball s'ha de fer ben fet, si no val més que no es faci, i molt seriosa i molt crítica, és a dir, molt crítica, que a vegades deien ja canses, i no hi ha canses, no, és que les coses no s'estan fent bé, no. Llavors això va arribar a oïdes de la direcció del partit i llavors el secretari general em va voler conèixer i aleshores em van assignar la tasca de fer-li de xofer acompanyant-lo ell havia de fer, perquè el PCI es va ascendir del PCE a l'any 67 i tenia extensió del PCI i del PSUC, però tenia extensió a tot l'estat espanyol i llavors ell havia de fer visites a les cèl·lules que hi havia a diferents llocs de l'estat i llavors jo feia de xofer i l'acompanyava.
I va ser així com el mes de juny havíem sortit el dia abans d'aquí de Barcelona i ens van detenir a Madrid. Que és una que tu expliques al llibre, no? Inclús com t'arribes a menjar uns papers que contenien una informació. No sé si vols explicar aquesta anècdota o vols deixar alguna de material perquè la gent es llegeixi el llibre, però... No, bé, a veure, la detenció, que sempre saps que pot passar, és una cosa que realment et glaça la sang, i més tal com es va produir, i sí, jo tenia uns papers a la butxaca i vaig demanar d'anar al lavabo i em van dir sí, però con uno que m'acompanyarà els hi vaig dir que una merda i llavors, si podia continuar menjant, que havien interromput el menjar de tan males maneres, i va dir que sí, i llavors amb la carn amb patates, encara me'n recordo, em vaig empassar tots els papers que portava a la butxaca, amb adreces, telèfons i això. Però això és una cosa que ha fet molta gent. No. Militant. Sí, segurament sí, però bé, el 16 de juny del 70. Sí. Ets detinguda, entres a la presó... No. Bé, no entres a la presó. Explica'm la detenció, explica'm els primers... Abans de la detenció, doncs vaig a parar a la Direcció General de Seguridad del Estado, que amb Minxau, Rondo i Via Laietana eren els 3 centres de tortures més impressionants de l'estat espanyol. És a dir, sabies automàticament que quan entraves et torturarien, i les tortures més bèsties i més animals. A mi no em relacionen amb el... perquè com que la sala del rectorat m'havien fet descripció física i tal, però com que ningú m'havia delatat tampoc, jo sé de gent, amics meus, que els hi preguntaven i no van dir res, jo no tenia cap fitxa, jo no estava fitxada. No em buscava, jo vaig dir que era una treballadora que anava a Madrid a buscar feina i em vaig mantenir aquí. No? I llavors jo, el no estar fitxada, perquè clar, la policia, la social, coneix molt a la gent sobre la base de seguir-los. No? Quan segueixen algú que van sabent les seves característiques personals, la seva manera de fer, d'això, i una mica doncs, van bastant al gra, bueno, aquest amb 4 hòsties s'enfonsarà, o aquest... Sí, però a mi no em coneixien de res, i llavors van anar provant, van anar provant. El que sí està clar és que les tortures sempre tenen un biaix de gènere per les dones, no? Perquè les tortures les practiquen homes. I aleshores jo només entrar, doncs, todas las comunistas son unas putas guarras, a cuántos te has tirado del partido, se t'ha acabat follar per una buena temporada, etc. Aquest llenguatge típicament de gènere que mantenen, que evidentment no mantenen amb els homes. No? És a dir, això ho perceps des del primer moment, aquest biaix de gènere, i després, doncs, clar, vaig viure certes situacions que encara recalcaven més això. No? Com, per exemple, hi havia un que es deia el Médico, un dels torturadors, que era un que sabia picar per no deixar marques, és a dir, coneixia molt bé l'anatomia humana. I el Médico estava sempre dirigint totes les sessions de tortura. I llavors, en un moment donat, entra un molt ben plantat i molt ben d'això i diu que tots fora, que vol quedar-se amb mi, es queda amb mi i llavors em diu que s'ha enamorat de mi, que segur que estem fets l'un per l'altre, que em traurà d'allà, que només cal que digui 4 coses i que ja està. I llavors jo estava de genolls, per això és una posició en la que et mantenen, és com si els devessis submissió, no? És a dir, de genolls, i a més, quan estàs de genolls, les cervicals és el primer que et cedeixen, per tant, estàs amb el cap cot, no? I llavors em va dir no, perquè mírame a los ojos, mírame a los ojos, mírame a los ojos, i em va posar aquests 2 dits aquí per aixecar-me el cap i vaig fotre una hòstia que el vaig girar. No sé d'on, no m'ho pregunteu, no sé d'on vaig treure les forces, l'únic que sé és que em va fer tan fàstic i ell es va quedar tan sorprès que no va reaccionar. Se'n va anar cap a la porta, es va girar, llavors se'm va mirar, jo també el vaig mirar i li va dir al Médico, acaba con ella si quieres, no? Bueno, aquesta és una altra... Això no ho passen els homes, no? És a dir, no viene uno diciendo me he enamorado de ti. I l'altra situació que vaig viure va ser quan em va venir la regla
i llavors vaig demanar que em donessin alguna cosa, subes arriba, vaig pujar dalt, estava als calabossos i em va dir, el médico, te ha venido la regla, guapa. Pues vas a saber lo que es una regla bajada de golpe. I aleshores em va començar, jo ja anava manillada des que li havia fotut l'hòstia a l'altre, no em van treure més les manilles a l'esquena i em va començar a donar, amb una mà m'aguantava aquesta espatlla i amb l'altra em va començar a donar cops de puny als ovaris, jo anava amb fendides i em sentia la sang baixar per l'entrecuix i me'l vaig quedar mirant, el vaig atravessar amb la mirada i em va dir, què? I li vaig dir que eres una escòria humana. I llavors, bueno, mai a la vida, no sé, devien ser 10 o 12, se'm van tirar tots a sobre, anava com una pilota, cops de puny aquí, patades allà, de l'una a l'altra, però ja no em feien tan mal els cops, ja no, ja si he sigut capaç de dir-li això, doncs ja... Perquè arriba un punt a la detenció que tu tens molt clar que faran de tu el que vulguin, però decideixes que no els hi posaràs tan fàcil. I aleshores preservar la dignitat, i la dignitat com a dona es converteix una mica en una obsessió, no? Som les dèbils, som les fluixes, som les que no aguantem res, doncs van agafar ganes de dir que potser sí que podem aguantar, no? I aleshores aquesta... I a més, no solament el preservar la dignitat, sinó el convenciment claríssim de per què estava lluitant. És a dir, jo lluitava per una societat justa on no hi hagués gent com aquella. I llavors això com que em reafirmava la justesa en què m'havia implicat jo i de la meva lluita, no? I aleshores això és el que em reafirma més. I després doncs, vaig passar el moment més dur i més difícil, que aquí sí que pensava que s'havia acabat tot, quan una nit em van obrir la finestra i entre dos em van agafar cada un per un braç i em van suspendre el buit. Va suspendre el buit i em van dir, ¿te acuerdas de Julián Grimau? Habla o te soltamos. Jo sabia perfectament qui era Julián Grimau, jo sabia perfectament que en aquella mateixa direcció general l'havien defenestrat, l'havien tirat per la finestra, havia quedat molt mal ferit i l'havien acusat de llançar-se ell, imagina't, no? Bueno, i finalment l'havien afusellat el 64, el 20 d'abril del 64. Llavors, clar, aquí sí que dius, hòstia, s'ha acabat, això s'ha acabat. I et fa com molta ràbia, no? I penses, hòstia, encara podria fer moltes coses, no? I s'acaba. I em vaig posar... Li havien fet una cançó al Grimau que jo coneixia, llavors em vaig posar a cantar dins meu la cançó i no sé per què. Són d'aquestes reaccions que tens que no saps ni per què ni com, però em vaig posar a cantar dins meu la cançó i tot d'una vaig sentir que un deia, sacat la d'ahí, que estàs capaç de tirar-se para crear-nos un problema, no? Doncs perquè, clar, i després vaig arribar a la conclusió que havíem fet moltes classes d'anatomia, però de psicologia poques, perquè no s'adonaven que amb aquestes frases a mi em donaven corda per una estona més, no? Aquest va ser el moment més dur i al final els vaig dir que no firmava la declaració perquè no podia enfocar, estava molt malament, i els vaig dir que no firmava perquè no posaven que m'havien torturat. Es veu que això jo no ho sabia, però es veu que perquè el jutge va dir que me traigan esa, que no firma la declaració, com una cosa d'això. I quan vaig veure que tenien tant interès en que firmés i vaig dir, mira, si és bo per vosaltres, si no és bo per vosaltres, és bo per mi, per tant, endavant. I no vaig firmar i bé, i després doncs vaig anar a la presó i primer a Carabanchel i després al Pilar de Canales. A Carabanchel vaig viure una de les situacions que més recordo perquè les funcionàries quan em van veure, perquè no em van deixar rentar, etc., tenia tota la sang marrón enganxada per les cames i les funcionàries cridant a la dutxa,
i no em donaven res, i una picolina, que és com el nom que donen les prostitutes a la presó, va venir amb un tros de sabo lagarto a la mà i em va dir me lo devuelves cuando acabes. Llavors recordo la seva mirada com si fos ara, perquè era la primera mirada de compassió, la primera mirada d'empatia que rebíem tants dies, no? I després, doncs res, Penal d'Alcalá de Henares, que és un antic convent de monges de l'any 1500 no sé quan, que el van reformar com a presó i que no hi havia aigua, només una font al pati i teníem dret a un cubell d'aigua que són 10 litres per persona per dia, i has de fer moltes filigranes, pot viure, però has de fer moltes filigranes. Hi ha molts països africans que no tenen 10 litres per persona. Però bé, com que tota la vida depèn de l'actitud que tu adoptes, doncs pots entrar allà dient, ostres, ara em toca, sobre que no he dit res, em toca entrar en una presó, i en aquesta presó i no hi ha aigua i no sé què, i agafar una depressió o jo què sé què. I en lloc d'això doncs em vaig arremangar i vaig dir, a veure, aquí què hem de fer? I per mi la presó era un altre front de lluita. No? Allà coneixes dues companyes de militància, no? No, eren del PCML, però és igual, bueno, però eren companys. Militància en un sentit ampli del terme, no? Segurament. De la paraula, sí. I bueno, munteu el que seria la primera vaga, no? Dintre d'una presó de dones de l'Estat. Explica'm això. Sí, la primera vaga laboral, perquè de vagues se n'han fet moltes a les presons de tots tipus i sobretot vagues de fam. No, però estic parlant d'una vaga laboral, és a dir, a les presons entraven, jo no sé ara com funciona això, però en aquell moment totes les presons entraven fàbriques de fora, entraven petits treballs a les presons, pagaven uns salaris absolutament esclaus, però treien feina i permetia a les dones no solament redimir, sinó tenir una mica de diners, que moltes tenien una situació tan miserable a casa que els treien fora. No? I llavors en un moment donat no els van pagar la setmanada, vam dir, bueno, espereu, perquè nosaltres no anàvem a treballar perquè consideràvem que no havíem de redimir res, i fèiem treballs manuals que treien fora i tal, però no els tallers de la presó, però bueno, vam estar dirigint aquella vaga i aleshores a la segona setmana, perquè els hi vam dir, heu de fer huelga, és una paraula molt forta, ens deien. I clar, penseu que estic parlant de 200 més o menys preses socials, de tot tipus, només érem 3 polítiques en aquest cas allà, no? I aleshores, doncs, bueno, a través d'una que va acabar fent de líder, sense voler-ho i sense saber-ho, però que va acabar fent de líder, bé, es va aconseguir que un demà no, però l'altre, és a dir, que els van venir a buscar, van entrar totes, però ja a un moment donat es planten totes i fins que han de cedir els hi porten el salari i tal. És a dir, és la primera vaga laboral que s'ha fet en una presó franquista a l'estat espanyol. Presó de dones. Impressionant, sí. Amb poc menys o més de 23 anys, a la primavera del 71, surts de la presó. Primer del 71, sí, tenia 22 anys. 22 Havent viscut doncs, tot el que portem parlant fins ara d'una manera molt ràpida, no? Que m'has estat parlant. Explica'm aquests anys, en què consistia la teva vida, així, d'una manera més o menys resumida, del 71 al 75, no? Abans d'arribar a la mort de Franco, aquells anys abans d'arribar a la mort de Franco, en què van consistir? No? Bé, aquests anys van ser uns anys a nivell polític de reconstrucció del partit, perquè havia hagut una escissió interna, en fi, una història que ja l'explico per qui li interessi, i aleshores va ser moments de reconstrucció, però a més vaig tenir 2 escritures. Aleshores, clandestina, perquè havíem de firmar a la policia cada 15 dies, no ens vam presentar perquè no vam entendre que ens donessin la llibertat, per tant vam considerar que algú ens ho havia mirat malament, encara que l'advocat ho va poder justificar com que havien construït el nostre dossier sense tenir res, sobre la base de les tortures i el que vam parlar d'altres. I aleshores, doncs, van ser un moment molt de reconstrucció així de formigueta, anar fent, i
amb 2 nanos. Tenir 2 nanos quan estàs clandestina, que quasi no saben ni com ens diuen ni no ho han de saber. No, clar. Sí, explica què és aquesta criança també, perquè el marit, no? El Manuel Valverde era en aquell moment el secretari general del Partit Comunista Internacionalista, no? Llavors, explica'm com és una criança en aquesta casa, no? A veure, ell era el teòric del partit, estava completament consagrat a totes les qüestions polítiques, a l'estudi, l'aplicació a les condicions concretes, etc, tots aquests postulats marxistes-leninistes, i aleshores doncs, ell estava absolutament centrat en això, i llavors a mi una mica com que em tocava tota la resta, més les tasques polítiques, no? I aleshores, a veure, aquesta ha sigut, jo crec, una de les coses més difícils de la meva vida, perquè criar 2 nanos en clandestinitat amb la por sempre de que et puguin detenir, saps? Això per mi era obsessiu, que passarà amb els nanos. Que et puguin detenir i després no traumatitzar-los, perquè clar, és a dir, prendre-ho tot com un joc, perquè si no poden sortir amb uns problemes increïbles, no? I aleshores, doncs, aquesta obsessió d'educar-los, riure molt, el temps que els hi dedicava, és a dir, el meu temps pels meus fills era sagrat, i hi hauria un temps de qualitat i de plenitud amb ells, i llavors sempre deia això, a mi de 7 a 9 del matí que ningú em cridi, i de 5 de la tarda a 9 del vespre tampoc vull saber res de ningú, del partit a mi no em foteu cap tasca, no? I aleshores jo crec que això més o menys ho vaig aconseguir. Sempre hi ha, clar, situacions que els nanos se'n recorden. El meu fill no fa gaire em recordava, sí, una vegada que ens vas dir que si venia la policia o no sé què, que nosaltres havíem de saltar el terrat, passar a l'altra escala, baixar per l'escala, atravessar el descampat i esperar-nos allà. I tot això muntat en la ficció, no? de lúdica, no? D'un joc més o menys infantil. Exacte, muntant-ho tot, això com si fos un joc. Una vegada que vaig trobar-me doncs, amb una cita completament agafada per la policia, doncs els vaig haver de deixar amb una porta i passarem el cotxe, com a les pel·lícules, i amb la porta oberta, i vosaltres pugeu corrents perquè no es traumatitzessin. No? Anem, perquè se'ns està tirant una mica el temps a sobre, hi ha molts temes que m'agradaria tocar, però avancem al 27 d'abril de l'any 1981, on comença una nova vida, una altra vida. No? Bé, abans d'això et volia preguntar també, no? Allà, deixa'm mig explicar-ho, no? Comença un exili, no? que us porta a viure. Sí, però abans de l'exili jo el que voldria deixar clar és que el PCI va tenir un paper molt important en la transició, en desemmascarar què era tota aquella transició que no era tal. Doncs anem a una altra data, el 20 de novembre del 75, on tothom s'esperava que tot canviés amb la mort del dictador. Explica'm una mica... És a dir, clar, tothom s'esperava això, transitem d'un franquisme a una monarquia franquista, l'únic trànsit que es va realment arribar a fer, i llavors, molta pintura, hi havia coses que aparentment canviaven, moltes organitzacions que es deien d'esquerres o antifranquistes, que a la mort de la Franco ja van dir que ja estan cansats i es van plegar i tots es van buscar una cadireta on fos, i es van plegar el que es trobaven, i aleshores nosaltres vam estar denunciant i explicant que des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista nacional res no havia canviat. I això ho vam defensar i ho vam defensar al carrer amb manifestacions. Quan ens vam cansar de rebre, vam començar a aplicar la nostra violència revolucionària i llavors va tenir molt ressò les nostres manifestacions a les Rambles, la Cala Borró Econòmica, que em sembla que la vam inventar aquí, no Euskadi, no? I aleshores, això va fer, també van assassinar el camarada Gustau l'11 de setembre amb 16 anys, li van disparar un tret per l'esquena en una manifestació l'11 de setembre del 78, i llavors va haver-hi, després el Jordi Martínez de Foix també manipulant d'això va morir, i llavors va haver-hi molta repressió contra totes les... No són nosaltres, és a dir, contra totes les organitzacions que vam estar denunciant que aquella falsa transició no havia realment, quan hi havia el mateix, ja policies, mateixos jutges, el mateix exèrcit, és a dir, no havia canviat, els mateixos tribunals, els havien canviat el nom i prou, no? Aleshores,
quan denunciem tot això, clar, la repressió és molt bèstia. I aquí és quan el 81 els advocats en diuen no hi ha detenció, que no preguntin per vosaltres, perquè a més hi havia molta repressió, moltes detencions declarades del partit, i llavors ens diuen o marxeu o realment no ho explicareu. Clar que estem a l'any 81, és a dir, el PSOE estava al govern, Felipe González era president. Bueno, va entrar poc després. Sí, poc després. Llavors, decidiu agafar un cotxe en direcció a Alacant per agafar allà un vaixell direcció a Argèlia, no? Però porta'm en aquells 3 dies d'impàs, què va passar en aquell port? Perquè, no sé, això, no sé si fins a quin punt vols explicar, pots explicar, però hi ha 3 dies de delay abans d'agafar un vaixell. És curiós perquè jo és un fet de la meva vida que el considero absolutament al·lucinant, i ets el primer que m'ho pregunta, i en canvi a mi em sembla, dic, com és que ningú em pregunta per allò, perquè... En el llibre, llegeixes el capítol, hi ha una història que veus que està com entremig, no del tot desenvolupada o no del tot explicada, i que hi ha moltíssima tensió i que allà van passar coses, d'alt nivell polític, segurament. Sí, és a dir, que nosaltres no podíem, teníem documentació falsa. Els meus fills anaven amb passaport d'una companya de SEAT que tenia els fills més o menys de la mateixa edat, però nosaltres, és a dir, nosaltres estàvem fitxats, estàvem buscats, no podíem passar per la frontera de cap manera, no? Els aeroports, doncs igual. I llavors la frontera d'Alacant, que hi ha els vaixells que van d'Alacant fins a Orán, és una frontera de nyigui-nyogui perquè només l'utilitzen la gent que ve a comprar mercaderia barata aquí per revendre-la allà, no? Per tant, era realment bastant fàcil, vam fer tot un muntatge, però quan arribem a l'aeroport, al port, el famós port d'Alacant de la Guerra Civil, doncs ens trobem que està ocupat per la Guàrdia Civil i amb vaixells de guerra allà davant del Tipasa, que era el vaixell argelí. I aleshores, quan preguntem, resulta que és que el govern argelí tenia un deute econòmic d'una compra que havien fet a Espanya i no pagaven, i el govern espanyol no se li va ocórrer ni més ni menys que segrestar un vaixell de passatgers. Que hi havia com 1.000 passatgers. O sigui, això no era un pretext perquè d'alguna manera podien saber o imaginar-se que estàveu allà, O sigui, no, és a dir, clar, perquè jo d'entrada vaig dir, hem begut oli. I em va dir, el Valverde em va dir, no siguis així, si vinguessin cap a nosaltres a la nit, vam dormir en una pensió a Alacant, ens haurien vingut a detenir. No ho entens, que és absurd això, i per això em va dir, tira, això no té res a veure amb nosaltres, ha sigut la punyetera casualitat, és que Déu-n'hi-do, I aleshores, doncs, ens vam trobar amb això, el port ocupat, el govern argelí, que per descomptat no cedia perquè es van cabrejar moltíssim perquè segrestessin, tenien 1000 maneres per demanar que paguessin, i no segrestar un vaixell de passatgers. Aleshores, però no cedien, i aleshores van començar a donar bons de benzina perquè tots els cotxes marxessin cap a Marsella per anar a Alger amb un altre vaixell. I nosaltres vam dir, nosaltres tenim tants trastos i tal que no podem anar cap amunt, i vam ser l'únic cotxe que es va quedar. I al mateix temps van començar a posar avionetes, avions molt petits, i anaven traient la gent de l'aeroport volant de l'Alacant, fins que al final vam veure que ens quedàvem sols. I llavors va ser quan el Valverde va demanar al capità del vaixell que baixés a baix, a terra. Va haver de demanar-ho 3 vegades, l'altre no tenia res, que coi he de baixar, no? Al final va baixar, i llavors li va dir, soc el camarada Mateo, parlo amb la direcció del partit i de l'Estat, venim a refugiar-nos a Argèlia, que passa que ell no havia dit per on veníem, saps? També ens malfiàvem de tothom. O sigui, sabien que ja anàveu a anar, ja estava pactat. Ja estava pactat, però
no sabien la via. I aleshores va dir, doncs, comunica-ho, digues que sóc jo amb tota la família i que estem aquí. I que a veure, què fem? Què els hi dius als teus fills quan estàs al cotxe de camí al port? Ens anem a fer una aventura, viatjarem amb un vaixell, ens anem a un altre país, que serà molt diferent i aprendreu moltes coses. Ells estaven entusiasmadíssims. Clar, no sabien que si passarien els següents, 12 anys de la seva vida, que creixerien allà, que acabarien lluitant contra el règim que els havia acollit. Sí. Però bé, i llavors doncs, el govern argelí, veient la situació, va pagar el deute que tenia amb... Bé, nosaltres no ho sabíem tampoc, és a dir, el capità del vaixell va parlar i no va dir res més. Però quan van veure que el vaixell escalfava motors i que els vaixells de guerra se n'anaven, vam pensar que vam veure que Argèlia havia pagat perquè poguéssim sortir d'allà. Déu-n'hi-do. No tinc temps per entrar en la interessantíssima història de la lluita revolucionària a Argèlia i de com un projecte anticolonial es va convertir en un enemic del poble en les eleccions. De quin any estem parlant? Del 92. Del 92, exactament, no? Però pots fer-me un breu resum d'aquells 12 anys de vida a Algèria. Què t'endús? O sigui, ara, què recordes amb més carinyo, què recordes amb més dificultats? A veure, Argèlia, en aquell moment, quan nosaltres vam arribar, era la meca dels revolucionaris del món i hi havia gent de totes les organitzacions revolucionàries, partits polítics, refugiats de tot tipus, els palestins, estaven ple de palestins allà, d'Àfrica del Sud, de la SWAPO, de l'ANC, vull dir, era un bullir de gent de tot arreu. Realment, clar, en aquell moment era socialisme àrab, no? Era tota l'herència de Boumedienne i bueno, és el que en deien socialisme àrab, amb una agricultura socialista, amb un d'això. Però clar, Argèlia, el problema greu que té és que té petroli i té gas. I per tant, no calia treballar massa perquè la mamella de l'Estat ja ho soluciona tot. I aquí va ser com va començar corrupció, va començar unes diferències de classe enormes que en tota la lluita colonialista evidentment no s'havien produït. No? Això revolta la gent i llavors el 5 d'octubre del 88 hi va haver la primera vaga perquè van pujar el preu de la sèmola i a partir d'aquí va esclatar tot i la gent va dir prou. Prou de corrupció, prou de desigualtats, prou de misèria per uns i de privilegis per altres. No? I aleshores el mateix FLN que havia, i l'ALN, l'Exèrcit d'Alliberament Nacional, que havien dirigit la lluita contra el colonialisme durant 135 anys, aquesta mateixa gent, després, un cop en el poder i que han agafat les seves, han dividit el país com un regne de taifes, no? i que s'han oblidat, només estan pendents del seu malic i s'han oblidat de per què s'ha lluitat tants anys i hi ha hagut tants sacrificis, no? I el 5 d'octubre acaben disparant del 88 acaben disparant contra el poble, no? I llavors a partir d'aquí això va anar evolucionant, després es van convocar unes eleccions, les va guanyar el FIS, el Front Islàmic de Salvament, que eren els que més lluitaven. Eren islamistes, jo no ho compartia, però he de reconèixer que lluitaven realment contra la corrupció i tenien una conducta impecable. I aleshores doncs, les guanya el FIS la primera volta i llavors l'exèrcit va fer un cop d'estat dient que si el poble argelí no havia votat, no els havia votat amb ells, és que no estava madur per la democràcia. Clar, no saben el que volen, no? I aleshores doncs, aquí sí que hi va haver una lluita armada molt sagnant, una guerra civil molt sagnant que tots heu pogut anar coneixent i que sobretot era dirigida i molts grups que es feien passar com a grups islàmics eren grups de l'exèrcit i del poder.
Al 93, doncs, la situació ja arriba al seu límit i decidiu que heu de marxar, però encara tardareu anys en tornar a Catalunya, no? Sí, és a dir, jo tenia la causa per la que ens van detenir en el 70 havia estat amnistiada el 77, però després jo tenia causes posteriors que no havien estat amnistiades, estàvem en ordre de cerca i captura, per tant... Amnistieta, li dius en el llibre. Sí, exacte, perquè tampoc va afectar tothom, diguem-ne. I aleshores encara no havia prescrit, és a dir, perquè clar, nosaltres sempre pensàvem que quan tornéssim d'Argèlia tornaríem cap aquí, però no vam poder encara, i va ser molt difícil trobar on anar, perquè clar, nosaltres vam ser, suposo que, jo crec que els únics refugiats d'aquella època de la transició que teníem documentació com a refugiats polítics reconegut per les Nacions Unides, per la Convenció de Ginebra del 51. Per tant, el fet de tenir aquesta documentació és com si portes un cartell aquí que et diu terrorista. I aleshores no hi havia manera de trobar un altre país que ens acollís, no? És que per una carambola, per un amic que teníem, Colòmbia ens acull i Colòmbia ens acull amb la mateixa condició de refugiats també, era una cosa molt estranya. Jo sempre he pensat que potser hi havia hagut un acord amb el govern espanyol per tenir-nos controlats. Sí, controlats però fora del territori, no? També. Exacte. Perquè, clar, des d'Argèlia nosaltres havíem continuat tota la lluita política cap a l'interior, també, no? En part també donant suport a... Donant suport a tot el de fora. A tot el de fora, no? Podríem parlar del moviment d'alliberació del poble canari, podríem parlar del Sàhara, no? Del poble saharaui. El Sàhara vam ser els grans defensors nosaltres del poble saharaui, però extrems que ningú sap. Realment, i mira encara en quina situació estan avui en dia. Llavors, què t'endús d'aquest... Quant de temps hi passeu a Colòmbia? Hi passeu uns quants anys a Colòmbia, no? No, a Colòmbia 2 anys, però entremig anem uns mesos a Cuba, vull dir, per tant, menys de 2 anys a Colòmbia. Però bé, a veure, d'Argèlia jo, a més vaig estar treballant a la ràdio oficial argelina com a periodista, també vaig ser corresponsal del diari Egin, vull dir, per tant, jo a Argèlia vaig tenir unes condicions... L'enyorança del país, tot el que vull dir, això sempre hi ets, quan ets refugiat i no ets refugiat per voluntat, no? Però bé, jo vaig poder treballar en un treball que m'agradava, vaig poder viure sense problemes, podia pagar el lloguer d'una casa perquè els preus del lloguer eren accessibles, tenies fills escolaritzats a l'escola argelina i es van convertir en un argelí més, no? Sí, no, que tot això ho cobreixes en part al llibre, això dona per fer 2 programes sencers per parlar dels teus anys a Algèria, realment, tot el que vas fer, no? Però això, la teva experiència amb Cuba, no? Tenir una mica de contacte amb l'epítom del poble revolucionari, no? Amb el paradigma de la revolució, bé, com són aquelles visites a Cuba i després ja enfoquem la tornada. Bé, tingues en compte que jo vaig a Cuba l'any 94, és a dir, pleno periodo especial. El muro de Berlín s'ha enfonsat el 89 i llavors a partir d'aleshores que s'acaba tot el subministre rus, doncs el poble cubà es veu obligat a conjugar el verbo resolver de totes les maneres i en cada moment, però ho fan. I aleshores, bé, és una situació que no és fàcil, però hi ha tot aquest tarannà de superació i en un poble amb molta cultura, molta formació i vius situacions revolucionàries realment importants, no? I aleshores, doncs, allà és quan els meus fills, els meus fills havien començat la carrera a Argèlia, en àrab. L'havien continuat a Colòmbia.
I llavors, clar, aquí no els hi convalidaven. Si tornaven cap aquí no els hi convalidaven res. Un tercer mundo, per favor, que nivell tienen, no? I aleshores no els hi convalidaven res, com si no haguessin, tampoc teníem diners, no sé, per financiar una carrera, és que estàvem en una situació molt, molt inestable, i aleshores, doncs, els hi van donar una beca a Cuba. Els hi van donar una beca a Cuba i van anar a estudiar a Cuba. La meva filla s'hi va quedar 8 anys perquè va fer l'especialitat també i el meu fill 6 anys. Torneu a Barcelona... Nosaltres dos. Vosaltres dos. Clar, aquestes, exacte, no, es queden estudiant a Cuba. És a dir, els fills se'n van a Cuba i nosaltres tornem aquí, sí. I no reconec el meu país. I no reconec, t'anava a dir, com et trobes, no? Què trobes a Catalunya quan hi tornes? No? Trobo, imagineu-vos que jo vaig marxar quan estava clandestina, tothom lluitant, la transició, lluita, repressió, no sé què... Passen 31 anys, no? Estem del... 81, perdó, del 83 al... Passen 14 anys. I llavors, clar, jo havia deixat aquella situació, havia viscut en països del tercer món, que aquesta és una altra, països del tercer món, que encara en aquells moments, doncs, no sé, l'individualisme no era tan ferotge, no? És a dir, països on l'hospitalitat, la solidaritat, això és la cosa de cada dia, no? I llavors, a més d'haver estat en aquests països, jo havia deixat un país en plena efervescència, en plena lluita, i em trobo tothom acomodat, acceptant, bueno, en fi. Jo era la rara, jo me'n recordo que em deien, és que tu ets raríssima, has envellit 15 anys i en canvi parles igual, et mous de la mateixa manera, no sé què, i els deia, a veure, un moment. Jo per què lluitava? Per canviar el món. L'hem canviat el món? Doncs si no l'hem canviat, qui està tenint un llenguatge que no havia de tenir, jo o vosaltres? Llavors em va costar molt adaptar-me, molt, perquè no ho entenia, no ho reconeixia. L'únic que vaig reconèixer va ser la llengua, però la resta no reconeixia res. I llavors, finalment, ja acabes implicant-te en la lluita internacionalista, feminista i no sé què, acabes implicant en el teixit social i llavors vas superant aquesta etapa, però va ser un dels moments més difícils. Ja em sap greu, però ja acabem i et vull preguntar per Catalunya avui i per les lluites que tu tenies tan clares fa tants anys. Com veus el món avui en dia? A veure, el món està fet una porqueria autèntica. Bueno, parlàvem de Cuba, no? Cuba... Quina situació està ara. És a dir, porta l'embargament des de fot 65 anys, però encara més cru ara. És a dir... A veure, el món està, jo crec que molt pitjor que quan nosaltres estàvem lluitant. El país nostre crec que també està pitjor. Està pitjor, a més, en un moment de molta desmoralització, perquè no sé, l'1 d'octubre potser ens ho vam creure massa i llavors tothom està amb aquesta decepció encara. I són uns moments molt durs i molt difícils, a més amb tots els canvis que hi ha hagut tecnològics i de tot, el jovent es troba amb uns inputs que nosaltres no teníem, de xarxes, d'intel·ligència artificial, de noves tecnologies, etc. Són la primera generació i sempre hi ha un abús en l'ús, no? Quan és la primera generació d'una revolució així, no? I llavors jo penso que la situació està molt pitjor, però el que tinc clar, un dia un periodista em va preguntar però creus que realment la revolució és possible encara? I li vaig dir, mira, jo no ho sé, si és possible o no és possible, no ho sé, no et puc contestar això, però sí que et diré que considero que és tan necessària que l'hem de fer possible. És a dir, què passa? Nosaltres estem defensant el 80-90% de la humanitat. Estan d'aquest costat. El capitalisme i la gent que la conforma està de l'altre. Per tant, raons ens en sobren de tots els costats. Cada vegada hi ha més situacions absolutament injustes, de misèria, de tot, que no podem tancar els ulls. Llavors, vull dir, jo considero
que encara que siguin petites coses, hem d'anar fent i fent i fent i fent i ja arribarà un moment, perquè clar, això jo crec que petarà, ha de petar de mala manera, i llavors que, com a mínim que ens agafi una mica entrenats, no? Clar, perquè si no fem res i que ho tem al cap ara, doncs ens agafaran pilotes, no. Que ens agafi una mica entrenats i anem fent coses, tots podem fer coses al nostre nivell, allà on estem, tots podem fer un món una mica més just. Esperem doncs, que aquest programa contribueixi a difondre aquest missatge. Cristina, moltíssimes gràcies per estar aquí, per compartir el teu testimoni, per adreçar-ho per escrit, no? I a la gent dir-li doncs, que es compri el llibre, que llegeixi, que segur que trobarà esperança en aquestes paraules. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-me donat aquest espai. Un plaer, gràcies a tothom per veure'ns, ens veiem a la propera, com sempre, subscriu-vos o no.